Segons, bueno bé, se'ns igual, no? És una veu alta. Bona tarda a tothom, els que no em coneixeu, soc la Begoña Floria, tinent d'alcalde de Regió de Cultura. Estem aquí avui per inaugurar l'exposició del Festival de Dixieland Internacional de Tarragona, la 20a, 20 anys d'història. La veritat és que estem molt contents. Que sapigueu que aquesta idea de fer l'exposició va sortir al principi quan vam reformular el festival, una reformulació que ha fet que tinguem 7 dies d'activitat amb una gran implicació d'entitats, de músics, de locals, del propi ajuntament, d'institucions, dels conservatoris, dels estudis de música que tenim diversos, i per tant jo crec que serà una setmana de Dixieland de veritat molt il·lusionant. Aquests 20 anys s'havien de celebrar d'alguna manera especial i el que he volgut és recollir aquests 20 cartells que recollen tota la història del Festival Internacional de Dixieland de Tarragona, i sé que és una mica llarg, però em permeteu que agraeixi primer de tot a la Biblioteca Municipal de Tarragona, l'Helena Virgili, que no sé on està, no sé si està, si no està, allà, no la veig, perquè si no fos per ella no haguéssim pogut recuperar bona part d'aquests cartells, i la veritat és que ha sigut molt d'agrair poder-ho fer, gràcies a ella. I la segona cosa, agrair a tots els dissenyadors que han participat durant aquests anys, des de l'any 94, en poder fer possible aquesta cartelleria. Espero no deixar-me ningú i em permeteu la paciència d'esmentar-los a tots perquè crec que és important reconèixer la feina de la gent. El Llorenç Brell, el Feliu Pi, el Napi i la Lourdes, la Marta Gispert, el Pierre i el Pere Viader, el Macià Mallol i Muller, el Pep Escoda, la Mònica López, el Josep Maria Rosselló, el Gerardo Canyelles, el Marco Gallo, el Shannon Dickman, Èxit Comunicació, aquest no sé si ho diré bé, Bollo Moro, que deu ser un il·lustrador, Josep Besora, Pixel Moreno i Moa Espasa. Demano un aplaudiment per tots ells que ens han donat aquesta meravella de cartelleria que ens permet gaudir del Dixie. Per tant, sabeu que la setmana del Dixieland és aquella setmana que els tarragonins i tarragonines sortim al carrer. I per això ha vingut el sol aquest matí, així, tot potent. Després ja a partir del Dixieland ja estem al carrer quasi tots els dies. Per tant, anem a disfrutar la música del carrer i avui començarem amb un concert que ens el presentarà el Xavier de la Salut, i jo dic allò de queda inaugurada aquesta exposició. Moltes gràcies. Hola, bona tarda, benvinguts. Tenim un grup emblemàtic, van estar al festival des de la primera edició. Es deien Dixie Factoria, però amb els anys i l'estima i l'apropament amb tots els tarragonins van canviar de nom, van decidir dir-los Tarragona Dixie Festival All Stars. Realment són unes molt bones estrelles, tant com toquen com l'apartat humà, i havien estat en totes les edicions i era una oportunitat que estiguessin aquí. Estic molt content i ells també ho han portat molt a terme, la voluntat d'estar aquesta tarda amb nosaltres en aquesta 20a edició a la inauguració d'aquest acte. Doncs anem a donar un fort aplaudiment a l'Agustí Martínez al clarinet, Marcial al saxo soprà,
Javier Abella al banjo i David Barras a la tuba. Els Tarragona All Stars. Tornem a ser per aquí, després moltes cares conegudes, un plaer. I bé, per fer un petit tast del que vindrà tota la nit, o per que no puguin anar a la nit i ara sí gaudir, farem uns temes clàssics del repertori de la Ciutat. Que va començar l'any 94, i per això repetim el mateix, buscaré per no ser tant. Però hem tocat 20 anys al mateix. Vale?
companys. És l'amigo fantasma. El David Parras a la tuba, que el veurem un moment. El Xavier Abella, al banjo. El Martí Alcí, el saxofón. I l'Agustí Martínez, el clarinet. Bé, i ara, per acabar, farem un tema que es diu Indiana, que és el culpable que jo em dediqui a això. Quan a la Caixa regalaven aquells discos, la gent gran se'n recordarà, el dia de Sant Jordi regalaven mejor discs. Me'n recordo que ara tinc, me'n regalar un de Biastro, un festival i tal, i el primer tema era aquest, era Indiana. I ja el vaig tocar aquella vegada, bueno, vaig començar a sentir-lo i ja mai més, ja l'he tornat a tocar amb aquells. No, però bromes, Indiana, i ens veiem a la nit a les 9:30 al Vivo. Moltes gràcies.
moltíssimes gràcies. Com a ben dit, a les 9:30 estaran al vídeo per la plaça Sebastià. Doncs ja hem començat amb una mica de música i ara us presento un parell de companys que estem en un programa de ràdio a Tarragona Ràdio, Paraula de Jazz, que justament serem els encarregats de tota el que és la pel·lícula, la tertúlia i una mica de debat, i si algú després a l'acabar la pel·li que farem una mica d'història, teniu alguna pregunta, doncs aprofiteu. Doncs us presento a Paco Granado i a Pep Cardona. Hola, muy buenas tardes. Jazzis de Tarragona. Soy Paco Granado y esto no es Paraula de Jazz. Esto es un espectáculo de la DISI que ha empezado y lo estábamos esperando además desde hace mucho tiempo. Xavi de la Salud nos había propuesto hacer, un espectáculo que en realidad es un poco todos los sonidos de la DISI, que se ha abierto muchísimo, que es una de las características que va a tener este año, hay muchos estilos, pues aprovechando el formato película, tenemos un sonido de una ciudad que se llama Kansas City y que en los años 30 tenía un sonido peculiar. Y ahora estoy aquí con mi compañero Pep Cardona, que es todo un placer estar en el micrófono. Gràcies. De cine tampoc, no és que m'entengui molt, però per el que he llegit, com que m'he generat la pel·lícula, doncs simplement comentar que, com diu el mateix director, el Robert Altman, la pel·lícula és una excusa per gaudir de la música. Ell va tindre l'oportunitat de viure la seva adolescència, doncs els concerts i les jam sessions i les batalles inoblidables amistoses, però musicals que es feien als clubs des del Reno Club, on hi actuava, era resident a l'orquestra de Count Basie, a l'Ester Young o Coleman Hawkins, que aquí són interpretats per uns músics més joves que interpreten als seus, diguéssim, antecessors, interpreten la música d'aquell temps però amb instruments diferents i amb una tècnica també diferent, però que ens porta una idea, dona una idea del que es va viure en aquesta ciutat ara fa 80 anys. I es veu que això era perquè era una ciutat de pas per les bandes que transitaven per tots els Estats Units i per la seva situació estratègica feia que molts paressin allí, i això va fer possible la integració de diferents estils, dels que venien de Nova Orleans, de Chicago, de Nova York, i va donar idea o sentit a la creació d'aquest estil que algú més tard va batejar com a Soul Kansas City, que segurament quan els que ho feien i tocaven no tenien idea de que això seria així. Simplement dius que les lectures que hem fet expliquen que Kansas City era una mica una premonició del que després seria Las Vegas. És a dir, hi havia una cultura de l'oci perquè hi havia un govern, diguéssim, bastant tolerant, llavors hi havia la llei seca, però es permetia els tràfics de substàncies no massa legals, com eren el whisky i altres alcohols i coses així. El joc també donava molt de sí, i es veu que els que controlaven aquests negocis tenien una certa sensibilitat i permetien que els artistes músics també es guanyessin la vida. Si reflexioneu una miqueta mentre veieu la pel·lícula, veureu que han passat 80 anys i la situació que estem visquent al nostre territori ens podria portar a una reflexió. Però hem vingut a disfrutar de la música i espero que ho fem en companyia de Kansas City. Gràcies. Gracias, Pedro. Nos ha puesto en lo que era Kansas City en un par de palabras. Pim pam, lo tenemos todos claro. No, queremos deciros que luego, después de la película, pues estará el coloquio y también tenemos alguna sorpresita, porque aquí con Xavi de la Salud, que es músico, ¿no? Un poquito te vas entreteniendo por ahí, claro, tenemos una sorpresa para vosotros, porque como aficionados a la verdad, imagino que estéis todos aquí para la música en general, dejemos una sorpresa luego para el final, no os vayáis cuando se termine la película, y luego también tenemos unos minutos que Robert Altman nos va a explicar un poco lo que él sentía cuando hizo la película. Yo lo único que quisiera dar una pequeña pista de lo que dice Robert Altman, que es que las dos protagonistas son como dos instrumentos que en una improvisación, en una jam session, van caminando por una partitura, por una improvisación, y se van relacionando, a veces con odio, a veces se hacen caso, se quieren, se hacen el vacío. Esto es lo que tengáis en cuenta, que los dos protagonistas navegan por la película. Y bueno, empezamos cuando... Sí, una cosa a destacar. La pel·lícula en el que és l'argument
no és gaire bo, la veritat. O sigui, no s'espereu una superpel·lícula perquè no. Realment, el que destaca és l'ambientació, el vestuari, els espais, que són increïbles, ens transportarà a l'època, i el que és magnífic és la banda sonora. Uns músics que toquen de debò, que són músics de l'escena importantíssims, hi ha músics que després ja parlarem qui són, que es van trobar per aquestes escenes i estaran integrant-se amb els personatges. Llavors, el fil argumental és una mica dolentot, però tot el que és la banda sonora i la música, que és el que realment interessa, doncs és un 20, no? Sobre 10 és un 20. Doncs esperem que ho disfruteu i després ja ens tornem a veure aquí. A lo largo de la película habéis movido el pie, eso es ruido. Y si al final os habéis quedado en silencio, era el final de un doloroso blues. Esta es la historia. Bueno, pero me gustaría decir un par de cosillas, si os animáis, podéis aportar vosotros alguna cosa. El sonido de Kansas City, como habéis visto, pues tiene un par de características, que es el blues. A lo largo de todas las interpretaciones que ha habido, hay mucho blues, y luego al final ha habido, pues, como mucho swing. Esas son las dos características. ¿Puedes decir ahora un poquito, Xavi, cómo son las partituras, las interpretaciones? El so de Kansas City donava molta llibertat a lo que era la Big Band, a diferència del que hi havia després a Estats Units, a les orquestres de Count Basie o Duke Ellington, que tot eren partitures molt ben escrites i que els músics que tocaven no tenien tanta llibertat perquè estava tot bastant meditat pel compositor. En aquest so de Kansas City trobem que hi ha molta més llibertat d'improvisació i de fet l'arrel on estan tocant tots els músics és molt de blues, com sentíeu, solos molt blueseros d'una herència anterior. Una mica és això, ¿no, Paco? Luego, también ha aparecido un personaje muy interesante en la película, el joven Charles Parker. Es muy interesante también porque siempre las teorías de Bebop eran que era como una revolución. El Bebop había roto los esquemas, estamos hablando de principios de los años 40. Pero si un jovencito, y estas son pues, otras de las teorías que hay, está en los clubs por las noches viendo cómo se desarrolla el blues, los grandes solos, que además eran virtuosos los que aparecían por allí, Coleman Hawkins, Ben Webster, Lester Young, Count Basie, estos son grandes nombres que aparecían por Kansas City. Pues a lo mejor en el vivo, este joven que está absorbiendo todas esas noches y que llevaba el saxo a todas horas, para arriba y para abajo, además la cinta muy interesante, era un saco, no como ahora. Bueno, pues a lo mejor en vivo también se alimenta un poco, no sé qué os parece a vosotros, aquí también podríais opinar, si arrastró la improvisación, eso que estaba él conociendo, y se lo lleva a los años 40. Esa podría ser una de las señales, uno de los guiños que hace Robert Altman, y aprecio mucho a lo largo de la película. Y luego también, la música de jazz era muy popular en aquella época, y también hacen los guiños al cine, que pues un poco es la película y un poco la idea del Festival Dixie, ¿no? Unir pues, dos artes, el jazz y el cine. ¿Qué os parece un poco la idea esta del bebop? Digo, del bop. ¿Alguno opina? Y rompemos un poco el hielo. ¿O no compartís esta teoría? Bueno, Rafa. Rafa. Un plan informal en un club solamente donde había gente negra y estaba tomando un plan muy informal, ¿no? Estuvieron ensayando prácticamente, ¿no? En algunas ocasiones, ¿no? Es el concepto de Young. El concepto de Young, sí. Sí. Ese que además es un concepto, además desde el punto de vista puede ser enriquecedor, porque como habéis visto hay... Y luego al final, ese de lo que ha habido lo tenemos, si algunos del Madrid se podrá ir antes, pero si no, si aguantáis un poquito, la batalla de los dos saxos de Coleman Hawkins y de Lester Young lo tenemos preparado para que veamos toda esa que nos haga ganas de aplaudir, toda esa interpretación, y es la Young, el concepto de Young, que lo hemos arrastrado a lo largo de las décadas. Y bueno, tú como músico,
De hecho, en la película Robert Altman comenta que los juntó porque eran músicos que algunos eran de Los Ángeles, otros de Nueva York, otros de Chicago, que individualmente cada uno de los que son músicos, actores, tienen su propia carrera y son muy famosos, y el director los captó para la película y nunca habían tocado juntos, y un poco el no tocar juntos se refleja aquí porque parece una jam session de verdad. La verdad es que ni ensayaron prácticamente, y las primeras tomas son las que aparecen aquí en la película. Por eso suena tan fresco y tan real, porque no se conocían en un escenario. Sí que habían coincidido en un festival y cuando un grupo toca, luego viene otro, ¿no? A lo mejor esas coincidencias de cartel en un festival sí, pero lo que hemos visto aquí de Estados Unidos pues consiguió los mejores porque son músicos de gran nombre, Joshua Redman o Nicholas Payton a la trompeta, Ron Carter, el contrabajista que estuvo haciendo un montón de carrera con Miles Davis. Pues aquí está una mezcla y se nota. Bueno, quería deciros que Robert Altman una noche invitó a todos estos músicos y hay un documental que se titula Altman 34, que recoge todo lo que aparece en la película, esos trozos, está recogido como en un documental que dura 1 hora o así, también está en el mercado. ¿Y Pep, quieres aportar algo? Una qüestió molt senzilla. Bravo, gràcies per veure la pel·lícula tots junts. Creieu que ha valgut la pena resistir-la tota per disfrutar de la música? Sí? I tant. Bravo. És que clar, és que ja ho he dit al començament, em sembla que fins i tot el director ho va justificar una mica dient ens han muntat en realitat durant molt temps va ser així, fins que van arribar gent doncs, o que pel seu prestigi, pel seu talent o per la infraestructura que tenien. Sí, però aquests músics llavors van formar part de grans orquestres, ja en tenien de fet amb un talent impressionant i clar, si llegiu històries d'aquella època, no gran quantitat de músics que particularment jo els desconec absolutament, però tots amb els seus grups van aconseguir que, com deia Xavi, aquesta música fos popular, fos l'èxit, la música popular dels anys 30 i 40, i això va donar que mundialment hagi tingut aquesta ressò, aquesta transcendència. I potser crec que estic d'acord amb tu que probablement els grups, els músics formaven una mica part del decorat, si m'ho permets, no eren molt tinguts en compte, però també s'aprecia que el públic, tant negre com blanc, sí que aprecien en moments l'art que els hi transmeten. Sí, jo voldria pensar que això ha millorat molt, i només una petita cosa. Bueno, és que així també passa la realitat avui en dia, vull dir que... Sí, està clar. A última hora, la recompensa més gran que rep l'artista és la del públic, perquè fa falta diners per pagar les factures. I ja no sé, una reflexió petita, s'imagineu viure amb una banda sonora així? Guai, no? I de fet, quan ha arribat el moment més gran de silenci, és una tragèdia, al fi de la vida sembla que s'hagi acabat fins i tot la música. I el blues que se sent llavors, que es titula My Solitude, la meva soledat, doncs reflexiona una mica això, no? Bé, però la música ens pot acompanyar fins i tot els moments de solitud, sobretot, i de tristesa. Doncs, en fi, gràcies d'acompanyar-nos i Xavi encara ens té la sorpresa preparada. Sí, darrere la pantalla quan ha baixat, doncs allí tenia la trompeta. Una trompeta que després, si voleu, quan acabi un vídeo molt curt del duelo aquell, la podreu tindre a prop. És una trompeta de justament aquesta època. És americana
és de l'any 26 i us la deixaré tocar i tot perquè pesa molt, a diferència de la... Bueno, ja està. A diferència de les trompetes que hi ha avui en dia, doncs aquesta trompeta pesa molt perquè la construcció dels instruments també ha anat millorant, han trobat diferents metalls amb altres aleacions i fa que pesi menys aquesta, Déu-n'hi-do. I a banda el mecanisme també li costa, se nota que és vella, però tot i així té un so molt xulo. Ens recordaria una mica la sonoritat quan col·locàvem aquells tocadiscos, aquell so de Louis Armstrong, doncs seria l'època de Nat King Cole, Louis Armstrong, anys 20, anys 30. I un altre detall, si ho comparéssim amb les trompetes d'avui en dia, és la campana. Aquí al final, aquest diàmetre és molt més petit. Al ser més petit passen dues coses. El so és una mica més nasal, més agut, que una trompeta normal, i a banda el volum que treu no és tan elevat, perquè al tindre un pavelló més petit, la projecció del so cap enfora també és més petita. No, jo ho faré igual amb aquesta que l'altra. Ara noto molt la duresa o el so, sobretot el so. M'acosta acostumar-m'hi perquè és un so molt antic. Si voleu, després ja tocaré alguna cosa o ara mateix. Ara. I després tinc aquí un artilugi que també surt a la pel·lícula, que és un guagua, que ho col·locaré a la campana i modifica una mica el so. Primer la faig una mica sense i després amb el guagua. Això què és, els 30 o els 20, això? El què? Trompeta. El guagua? Doncs a partir dels 30 amb les big bands, perquè Glenn Miller i Duke Ellington, tot això ja van començar a jugar amb això. Els 20, aquí ara no jugaré una aposta, però diria que és més cap als 30. No ho sé exactament, però tan aviat no. Això de fet, el guagua, seria el desatascador del vàter, allò típic que teníem al pal de la fusta. Se li treu el pal de la fusta i amb la goma negra ja faria de guagua. Passa que em vaig comprar aquest per ser una mica més higiènic, no? No, la sordina no, perquè l'efecte del guagua, mira. Jo diu el nom, guagua. Sí, els guaguas de guitarra que van jugant amb el pedal, doncs és el guagua. Això també amb la guitarra. I el que és la sordina, ja hi ha la música clàssica, no fa falta que sigui jazz, se li col·loca aquí l'aparell i modifica totalment el so. Però aquí juguem amb l'efecte guagua. I bueno, ara sentim la trompeta normal, si voleu. O me callo, No, tira. A la pel·lícula també ho feien amb el barret de copa, perquè com que tothom va amb barrets en aquella època, se juga també bastant. I de fet moltes big bands treuen el barret i els 4 trompetistes toquen amb els barrets, que si són iguals, l'efecte sonarà igual. Si agafem diferents guagues, un de goma, l'altre d'una marca tal, també modifica una mica el so entre una big band que hi ha 4 trompetistes. Però els barrets també tots van igual i el so és com a la pel·lícula que ho hem vist. Molt bé, molt bon detall.
Doncs res, després us l'ensenyo amb tota lo que vulgueu, ¿vale? Després. Bueno, pues ahora vamos a ver ese documental, 7 minutos, vamos a dejar expresarse a Robert Altman, que es el director que ha hecho la película, pero vamos a ver qué nos dice, y luego pues también Javi Belafonte y algún otro músico dice algo importante. Nosotros en el programa Parábola de Jazz, todos los martes, acabamos con una frase del mundo del jazz, que lo dice pues un músico, bueno, de momento vamos todos los músicos, y nuestro músico es el que la lee. ¿Quieres que la lea yo? ¿La lees tú? ¿Voy a leer yo? Gracias, un placer. Pues mira, la frase dice lo siguiente: lo que es esencial del jazz, lo que le da su valor es su contenido emocional. Joshua Redman, músico de jazz. Pues es un poco lo que transmite todo tipo de arte, la emoción. Sí. Només un momentet. Joshua Redman és el saxofonista, un dels dos, el que estava a l'esquerra quan fan aquella duel tan amigable, i es pot veure avui dia que està tocant als festivals. Ara fa 15 dies va tocar en un poble de França de 1.300 habitants en un teatre més maco que aquest, i doncs, com la majoria dels músics que estan aquí, disfrutem de la música, i gràcies per acudir. A lo largo de la película habéis movido el pie, eso es sonido. Y si al final os habéis quedado en silencio, era al final un doloroso blues. Esta es la historia. Bueno, me gustaría decir un par de cosillas, si os animáis, podéis aportar vosotros alguna cosa. El sonido Kansas City, como habéis visto, pues tiene un par de características, que es el blues. A lo largo de todas las interpretaciones que ha habido, hay mucho blues, y luego al final ha habido, pues, como mucho swing. Esas son las dos características. ¿Puedes decir ahora un poquito, Xavi, cómo son las partituras, las interpretaciones? El so de Kansas City donava molta llibertat a lo que era la Big Band, a diferència del que hi havia després a Estats Units, a les orquestres de Count Basie o Duke Ellington, que tot eren partitures molt ben escrites i que els músics que tocaven no tenien tanta llibertat perquè estava tot bastant meditat pel compositor. En aquest so de Kansas City trobem que hi ha molta més llibertat d'improvisació i de fet l'arrel on estan tocant tots els músics és molt de blues, com sentíeu, solos molt blueseros d'una herència anterior. Una mica és això, no? Luego, también ha aparecido un personaje muy interesante en la película, el joven Charles Parker. Es muy interesante también porque siempre las teorías de bebop eran que era como una revolución. El bebop había roto los esquemas, estamos hablando de principios de los años 40. Pero si un jovencito, y estas son pues, otras de las teorías que hay, está en los clubs por las noches viendo cómo se desarrolla el blues, los grandes solos, que además eran virtuosos los que aparecían por allí, Coleman Hawkins, Ben Webster, Lester Young, Count Basie, estos son grandes nombres que aparecían por Kansas City. Pues a lo mejor en el vivo, este joven que está absorbiendo todas esas noches y que llevaba el saxo a todas horas, para arriba y para abajo, además la cinta muy interesante, era un saco, no como ahora. Bueno, pues a lo mejor en vivo también se alimenta un poco, no sé qué os parece a vosotros, aquí también podríais opinar, si arrastró la improvisación, eso que estaba él conociendo, y se lo lleva a los años 40. Esa podría ser una de las señales, uno de los guiños que hace Robert Altman, y aprecio mucho a lo largo de la película. Y luego también, la música de jazz era muy popular en aquella época, y también hacen los guiños al cine, que pues un poco es la película, y es un poco la idea del Festival Dixie, ¿no? Unir pues, dos artes, el jazz y el cine. ¿Qué os parece un poco la idea esta del bebop? Digo, del bop. ¿Alguno opina? Y rompemos un poco el hielo. ¿O no compartís esta teoría? Bueno, Rafa.
el plan informal en un club solamente donde había gente negra, y estaba tomando un plan muy informal, ¿no? Como si estuvieran ensayando prácticamente, ¿no? En algunas ocasiones, ¿no? Es el concepto de Jam. El concepto de Jam, sí. Sí. Ese que además es un concepto, además, desde el punto de vista puede ser enriquecedor, porque como habéis visto ahí, y luego al final, ese de lo que ha habido lo tenemos. Si algunos del Madrid se podrá ir antes, pero si no, si aguantáis un poquito, la batalla de los dos saxos de Coleman Hawkins y de Lester Young lo tenemos preparado para que veamos que nos han dado ganas de aplaudir, toda esa interpretación, y es la Jam, el concepto de Jam, que lo hemos arrastrado a lo largo de las décadas. Y bueno, tú como músico. De hecho, en la película, Robert Altman comenta que los juntó, porque eran músicos que algunos eran de Los Ángeles, otros de Nueva York, otros de Chicago, que individualmente cada uno de los que son músicos, actores, tienen su propia carrera y son muy famosos, y el director los captó para la película y nunca habían tocado juntos. Y un poco el no tocar juntos se refleja aquí porque parece una jam session de verdad. La verdad es que ni ensayaron prácticamente y las primeras tomas son las que aparecen aquí en la película. Por eso suena tan fresco y tan real, porque no se conocían en un escenario. Sí que habían coincidido en un festival y cuando un grupo toca, luego viene otro, ¿no? A lo mejor esas coincidencias de cartel en un festival sí, pero lo que hemos visto aquí de Estados Unidos pues consiguió los mejores porque son músicos de gran nombre, Joshua Redman o Nicholas Payton a la trompeta, Ron Carter, el contrabajista que estuvo haciendo un montón de carrera con Miles Davis, pues aquí está una mezcla y se nota. Bueno, quería deciros que Robert Altman una noche invitó a todos estos músicos y hay un documental que se titula Altman 34, que recoge todo lo que aparece en la película, esos trozos, está recogido como en un documental, que dura 1 hora o así, también está en el mercado. ¿Y Pep, quieres aportar algo? Una qüestió molt senzilla. Bravo, gràcies per veure la pel·lícula tots junts. Creieu que ha valgut la pena resistir-la tota per disfrutar de la música? Sí? I tant. Bravo. És que clar, és que ja ho he dit al començament, em sembla que fins i tot el director ho va justificar una mica dient ens han muntat. En realitat, durant molt temps va ser així, fins que van arribar gent o que pel seu prestigi, pel seu talent o per la infraestructura que tenien. Sí, però aquests músics llavors van formar part de grans orquestres, ja en tenien, de fet, amb un talent impressionant, i clar, si llegiu històries d'aquella època, no gran quantitat de músics que particularment jo els desconec absolutament, però tots amb els seus grups van aconseguir que, com deia Xavi, aquesta música fos popular, fos l'èxit, la música popular dels anys 30 i 40, i això va donar que mundialment hagi tingut aquesta ressò, aquesta transcendència. I potser crec que estic d'acord amb tu que probablement els grups, els músics formaven una mica part del decorat, si m'ho permets, no eren molt tinguts en compte, però també s'aprecia que el públic, tant negre com blanc, sí que aprecien en moments l'art que els hi transmeten. Sí, jo voldria pensar que això ha millorat molt, i només una petita cosa. Bueno, és que així també passa la realitat avui en dia, vull dir que... Sí, està clar. A última hora, la recompensa més gran que rep l'artista és la del públic, perquè fa falta diners per pagar les factures. I ja no sé, una reflexió petita, s'imagineu viure amb una banda sonora així? Guai, no? I de fet, quan ha arribat un moment més gran de silenci,
tragèdia, a la fi de la vida sembla que s'hagi acabat fins i tot la música. I l'ús que se sent llavors, que es titula My Solitude, la meva soledat, doncs reflexa una mica això, no? Bé, però la música ens pot acompanyar fins i tot els moments de solitud, sobretot, i de tristesa. Doncs, en fi, gràcies d'acompanyar-nos, i encara ens té la sorpresa preparada. Sí, darrere la pantalla quan ha baixat, doncs allí tenia la trompeta. Una trompeta que després, si voleu, quan acabi un vídeo molt curt del duelo aquí, la podreu tindre a prop. És una trompeta de justament aquesta època. És americana, és de l'any 26 i us la deixaré tocar i tot perquè pesa molt, a diferència de la... Bueno, ja està. A diferència de les trompetes que hi ha avui en dia, doncs aquesta trompeta pesa molt perquè la construcció dels instruments també ha anat millorant, han trobat diferents metalls amb altres aleacions i fa que pesi menys aquesta, Déu-n'hi-do. I a banda, el mecanisme també li costa, se nota que és vella, però tot i així té un so molt xulo. Ens recordaria una mica la sonoritat quan col·locàvem aquells tocadiscos, aquell so de Louis Armstrong, doncs seria l'època de Nat King Cole, Louis Armstrong, anys 20, anys 30. I un altre detall, si ho comparéssim amb les trompetes d'avui en dia, és la campana. Aquí al final, aquest diàmetre és molt més petit. Al ser més petit passen dues coses. El so és una mica més nasal, més agut, que una trompeta normal, i a banda el volum que treu no és tan elevat, perquè al tindre un pavelló més petit, la projecció del so cap enfora també és més petita. No, jo m'ho faré igual amb aquesta que l'altra. Ara noto molt la duresa o el so, sobretot el so. M'acosta acostumar-m'hi perquè és un so molt antic. Si voleu, després ja tocaré alguna cosa o ara mateix. Ara. I després tinc aquí un artilugi que també surt a la pel·lícula, que és un guagua, que ho col·locaré a la campana i modifica una mica el so. Primer la faig una mica sense i després amb el guagua. Això què és, els 30 o els 20, això? El què? Trompeta. El guagua? Doncs a partir dels 30 amb les big bands, perquè Glenn Miller i Duke Ellington, tot això ja van començar a jugar amb això. Els 20, aquí ara no jugaré una aposta, però diria que és més cap als 30. No ho sé exactament, però tan aviat no. Això de fet, el guagua, seria el desacascador del vàter, allò típic que teníem al pal de fusta. Se li treu el pal de la fusta i amb la goma negra ja faria de guagua. Passa que em vaig comprar aquest per ser una mica més higiènic, no? No, la sordina no, perquè l'efecte del guagua, mira, jo diu el nom, guagua. Sí, amb els guaguas de guitarra que van jugant amb el pedal, doncs és el guagua. Això també amb la guitarra. I el que és la sordina, ja hi ha la música clàssica, no fa falta que sigui jazz, se li col·loca aquí l'aparell i modifica totalment el so. Però aquí juguem amb l'efecte guagua. I bueno, ara sentim la trompeta normal, si voleu. O me callo, No, tira. A la pel·lícula també ho feien amb el barret de copa, perquè com que tothom va amb barrets en aquella època, se juga també bastant. I de fet moltes big bands treuen el barret i els quatre trompetistes toquen amb els barrets, que si són iguals, l'efecte sonarà igual. Si agafem diferents guagues, un de goma, l'altre d'una marca tal, també modifica una mica el so entre una big band que hi ha 4 trompetistes. Però els barrets també tots van igual i el so és com a la pel·lícula que ho hem vist. Molt bé, molt bon detall.
Doncs res, després us l'ensenyo amb tota el que vulgueu, ¿vale? Després. Bueno, pues ahora vamos a ver ese documental, 7 minutos, vamos a dejar expresarse a Robert Altman, que es el director que ha hecho la película, pues vamos a ver qué nos dice, y luego pues también Javier Belafonte y algún otro músico dice algo importante. Nosotros en el programa Parábola de Jazz, todos los martes, acabamos con una frase del mundo del jazz, que lo dice pues un músico, bueno, de momento vamos todos los músicos, y nuestro músico es el que la lee. ¿Quieres que la lea yo? ¿La lees tú? Hoy la leo yo, gracias, un placer. Pues mira, la frase dice lo siguiente: lo que es esencial del jazz, lo que le da su valor es su contenido emocional. Joshua Redman, músico de jazz. Pues es un poco lo que transmite todo tipo de arte, la emoción. Sí. Només un momentet. Joshua Redman és el saxofonista, un dels dos, el que estava a l'esquerra quan fan aquell duel tan amigable, i es pot veure avui dia que està tocant als festivals. Ara fa 15 dies va tocar en un poble de França de 1.300 habitants en un teatre més maco que aquest, i en fi, doncs, com la majoria dels músics que estan aquí, disfrutem de la música, i gràcies per acudir.